Em sembla molt bé, la veritat. Menys cotxes, més espai per la gent, més ara també amb tot això del Covid, més distància i seguretat. Llavors, bueno, tot el que sigui mirar per la gent em sembla correcte. Jo trobo a faltar l'ambient de cotxes amunt, cotxes baix, perquè a mi m'agrada ambient de moviment de gent. Jo els cotxes em sobren, però sí que et dic que en aquest cas no hem pogut arribar fins a la nostra porta amb les maletes, amb les bosses, si anem a comprar, perquè vivim precisament aquí a l'Avinguda S'Agaró i no podem passar amb el cotxe. Com que han posat tot això, no pots aparcar per descarregar. Home, jo penso que el cap de setmana podria estar molt bé. Entre setmana poder que hi ha una mica més de moviment pel tema de càrrega i descàrrega, però el cap de setmana jo penso que sí. A veure com prova i a veure què pensa la resta de la gent, si agrada. Veurem que hi ha una sèrie de New Jerseys, que són aquests blocs de formigó, que el personal de la brigada cada dia en horari de tarda vindrà a posar i en horari de matí vindrà a treure. I tenim un altre espai, que és aquest que tenim aquí, que són les pilones, que són, òbviament, accions que són consolidades, que el que permet és precisament tenir aquest carril que d'alguna manera és de serveis. Automàticament cada dia a partir de les 5 de la tarda, que el carrer queda tallat, Google canvia les condicions d'accés a cadascun dels allotjaments. Per tant, Google activarà a partir de les 5 que aquest carrer queda tancat i, per tant, quan algú pregunti com arribar a algun allotjament d'aquesta zona, automàticament es recalcula una ruta alternativa. Per exemple, el cap de setmana passat hem tingut un cap de setmana molt similar o molt proper en volum al que és un 10 o un 15 d'agost. I, per tant, ens preocupa a dia d'avui més l'aglomeració que la falta de gent, en un marc sobretot de cap de setmana. És per això que aquestes mesures, que no us amago que poden comportar cert neguit o certa incògnita sobre el seu funcionament en un àmbit comercial, d'allotjament o turístic, en el moment en què veiem que hi ha molta aglomeració, demostren que eren necessàries. Que cap de setmana s'ha demostrat que sense això patiríem. I per tant la gent entén que això és necessari.